Nosaltres, no, perquè no sortir fora, no hem vingut. Han vingut a demanar com es fa el dret per Ja has dit, aquest és per nosaltres, no per nosaltres. De què són? Sí, va. Vinguessin a l'escola? Ja, és que sabem mai. I què faria? Això que... Carai, no sé què són. Us voleu ficar la soca als alts? I encara no t'han descansat, Que et podries tirar una mica més cap allà, merci. Gràcies! Tot xulo de la Sara està aquí. Vinga, gràcies, va. Vinga, va, gràcies preparades. Vinga, va, gràcies. Vinga, va, no te pas un peu. Núria, va. Núria, posa un peu més aquí. Núria. Més a prop, Núria, Núria. Posa un peu més aquí. Vinga, va, lateral. Vinga, Carla, ara. Vinga, va, la resta va. Ja està. Vinga, va, canalla, va. A veure, que això és clar, va.